Compte la passada de Mascherano, Mascherano fa una passada llarga dins l'àrea, surt Cuellar, remata Messi amb el cap, gol! Gol, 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 gol! Messi, com tu no hi ha ningú! Show gol de Messi, show gol de Messi, show gol de Messi, gol, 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 gol! Gol de Leo, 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 Messi. Gol del Barça al minut 8 de la primera part. Barça 1, Sporting 0. Compte Luisito dins l'àrea, el retall de Luisito, Cuellar per terra, el xut! Show gol, show gol, show gol, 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 gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! La passada de Neymar buscant a Luisito per dins. El retall de Luisito quan ha vingut Cuellar el deixa a terra i xuta i entra Rodríguez. I el xut de Luisito, Barraca, segon del Barça, al minut 10 s'acaba el partit pràcticament. Barça 2, Sporting 0. El rebuig, Luisito, el xut, golaç! Gol! Show gol! Show gol! Show gol! Gol, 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 gol de l'Uruguaixo! I aquest sí que li podran apuntar amb ell! Aquest sí que la Lliga li donarà! Aquest sí perquè ha carregat la pistola i ha disparat Luisito! Bevent que li ha deixat per allà! La gardela terrible de Luisito! La volea de Luisito que toca el pal, jo crec fins i tot acaba tocant el pal la pilota i entrant. Gol de l'Uruguaixo, gol del Barça, minut 27 de la primera part. Barça 3, Sporting 1. D'aquells que li agraden a Luis Messi per Paco, el xut de Paco, show gol, show gol, show gol, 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 gol de Paquito, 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 Paquito. Gol de Paco Alcácer! Però saps què podem fer també? Podem fer un amb Paquito. Gol, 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 Paco! Paco! Gol, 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 Paco! Paco! Gol, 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 Paco! Paco! Gol, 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 gol. Paco! Paco! Gol del Barça, gol de Paco Alcácer, el 4 de la segona part. Barça 4, Sporting 1. Arriba i la xuta Neymar. Gol, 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 show gol, show gol, show gol, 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 gol de Neymar. Que balla la samba perquè és carnaval i la clava per tot l'escaire al pal curtet del porter. Gol de Neymar. Gol de senyor! Minut 20 de la segona part. Barça 5, Sporting 1. S'embeta de la bona al camp. La passada per Sergi. Sergi dins l'àrea. La passada enrere per Rakitic. El xut de Rakitic. Gol, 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 show gol, show gol, show gol, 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 gol de Rakitic. Tinc el tema de Rakitic. Endavant. Què és això, tio? Llum, foc, destrucció. La flama de la veritat nunca morirà. Morirà, No. Guatxu, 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 guatxu. 42 de la segona part. Gol del Barça, gol d'Ivan Rakitic. Barça 6, Sporting 1. Resultat